Al matí de dijous 15 d'agost, la plaça de l'Església va rebre els tradicionals balls populars de festa major a càrrec de la Gralla. Les nenes de la Quitxalla, els gegants i els bastoners van oferir una hora de danses tradicionals catalanes al públic assistent. En acabar, des de la Quitxalla es va voler retre homenatge a la seva professora, la Lourdes, qui després de 4 anys al capdavant d'aquesta branca grallenca deixa el càrrec per motius professionals, ja que se'n va treballar a l'escola d'un altre municipi. Després del ball de les seccions de la Gralla i el comiat de la Lourdes, alguns dels assistents es van atrevir a tancar l'acte ballant la polca. Després dels balls populars, l'Església de la Palma va obrir les seves portes per a la celebració de la tradicional missa cantada de festa major, coincidint sempre amb el dia de l'Assumpció de Maria. En aquest acte solemne i de gran assistència ciutadana, el cor parroquial va interpretar, com sempre, la missa de la Mare de Déu de la Palma, conjuntament amb les autoritats presents i els assistents, de la mà de les teves fises. Germans, que Jesucrist, el Senyor, vencedor de la mort, que fent participar la Verge Maria d'aquest do immens de participar de la vida eterna i que ens fa participar des d'orar-nos d'aquesta gràcia per viure sempre amb ell, sigui amb tots vosaltres. Hem vingut cadascun de les nostres realitats, de la nostra vida, de les nostres neures, de les nostres fonts,
nosaltres fins a arribar a aquest do immens de participar de la vida eterna. Celebrem aquesta Eucaristia, es fa per fer, el Senyor, celebrem un joia de vida. Totes les nostres preocupacions, posem-les esperances, alegries, fracassos, febreses sobre aquesta taula. El Senyor ressuscitat, la seva gràcia, ho tots esperem. Ens acompanya, a més a més, de les autoritats, altres realitats del poble en aquesta festa i també representant tot el nostre estat que ens hem de fer. Que avui ens diran les paraules, ja m'ha dit que farà un sermó senzill i curt.
festejar en horari de tarda a la plaça Cervantes amb la música de la cobla Ciutat de les Roses, es va organitzar la també típica ballada de sardanes. Acte on es va realitzar el sorteig de la panera, sortint guanyador el número 2744, corresponent a la Montse Planes. A més, es va presentar la sardana escrita i musicada pel Jaume Parés. Va ser un altre acte tradicional de la festa major del municipi que sempre té una molt bona acollida. Tienes tú para mí tan hechicera que de tantos sinsabores nuestro amor te fue sincero. Se ha convertido en dolores. Anoche soñé contigo y creí volverme loco. Anoche soñé contigo y creí volverme loco. A les 10 de la nit, amb una temperatura una mica més fresca i sense patir les prediccions de pluja, a la piscina municipal, el grup Xarxa va oferir la cantada d'havaneres d'enguany, amb cançons com La Colombiana, Mare, vull ser pescador, La Viajera, Mariner de terra endins, La Gavina, Havaneres de Càdiz, Jo te diré o El meu avi. Un acte tranquil per fer el tancament d'aquesta penúltima nit de festa major. Mare, vull ser pescador, no m'oprimis, no s'apaga. Ja sé amb quanta buidor et deixat la mort del pare. Mare, vull ser pescador, vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador. I malgrat el teu dolor, jo tinc les venes sanes. Mare, vull fer-me la mà, mare, vull fer-me la mà, i que em pressin les onades. A un poble de pescadors, la pesca davant la verge del Carme, la mare privada, perquè que torni el seu fill, torni el seu marxi amb la mare en calma, i mentre res a plorar, en aquest precís instant, torna el fill i així parla. Mare, vull ser pescador, no oprimis, no s'amaga. Ja sé amb quanta buidor et deixat la mort del pare. Mare, vull ser pescador, vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador i malgrat el jo tinc les venes salades. Mare, vull fer-me la mà, mare, vull fer-me la mà, i que em pressin les sonades. Mare, vull ser pescador.
Com sempre, a la mitja part es va fer la degustació tradicional del rom cremat. I a més, enguany es va realitzar el sorteig del viatge a Venècia de la CEP, sortint guanyador el número 8.326, repartit al Vivo. Moltes felicitats als guanyadors!